nou vivim dies històrics tancats a casa. Ara farà gairebé un mes que es va decretar l'estat d'alarma i que tothom està tancat a casa en confinament. I el confinament s'allargarà, si tot va bé, fins al 26 d'aquest mes d'abril. A Tarragona ja han anunciat mesures per fer front a la crisi que ve arran d'aquesta crisi del coronavirus, però també demanen ajuda a la Generalitat i a l'Estat espanyol. I de tot plegat, de tot el que està passant a Tarragona a nivell més d'Estat espanyol i també a Catalunya, en volem parlar amb la portaveu del PSC de Tarragona, la Sandra Ramos. Molt bon dia, Sandra, com estàs? Hola, Marina, bon dia, què tal, com esteu? Primer de tot, crec que és una pregunta obligada, aquests dies per tothom. Tu com vius aquests dies tancada a casa i de confinament? Doncs molt intensament, perquè jo estic a casa confinada, tinc la sort doncs, de poder teletreballar, tant a la meva feina habitual, que és un grup de recerca de la Universitat Rovira i Virgili, com a consellera de l'Ajuntament, que estem fent tasca, però molt intensament tots aquests dies. No? Al final, com tothom, doncs el més dur és doncs, no poder veure a les amistats i a la família ni poder-los abraçar, tot i que ho suplim amb videoconferències. Hi ha moltes ganes de que tot acabi el millor possible per tothom. Uh-huh. Ara, en aquest moment, s'està desenvolupant un ple al Congrés dels Diputats, on Pedro Sánchez ja ha anunciat una reunió amb tots els partits polítics, també amb els ajuntaments, amb la Generalitat, amb els governs de tots els llocs, per reeditar uns nous pactes de la Moncloa, per fer front a aquesta crisi derivada del coronavirus. Però també aquests dies hi ha hagut veus del propi PSOE que han dit que la resposta del coronavirus s'han de millorar coses i es poden millorar coses en aquesta resposta. Ho comentava la Margarita Robles, la ministra de Defensa. Sandra, com veus tu totes les accions que s'han portat des del govern espanyol? Jo crec que el govern d'Espanya està responent de forma molt solvent amb la informació que es disposa a cada moment. Evidentment, tu no pots avaluar les mesures que es van prendre fa 3 setmanes amb la informació que tens avui. S'han d'avaluar amb la informació que es tenien fa 3 setmanes. No? Jo crec que s'estan prenent moltes mesures, que s'està treballant de forma incansable, com entenc que estan fent totes les administracions, perquè és un moment en el que la unitat és el que més importa ara mateix, no? que tothom remi a favor d'obra, perquè si no, no ens en sortirem. Jo crec que, evidentment, s'hauran pres millors o pitjors decisions, però sempre s'han pres les que s'han considerat millor en la situació en la que estem vivint. I jo hi tinc molta confiança. A mi, tant el president Sánchez com el ministre de Sanitat, el Salvador Illa, que a més ja el coneixem, sabem perfectament que estem en bones mans en aquest sentit i, sobretot, em dona molta confiança doncs, que l'estratègia de seguir en tot moment a les recomanacions científiques dels experts doncs, és el que està sobre la taula, tot i que s'ha de combinar, evidentment, amb les mesures econòmiques perquè hem de gestionar aquesta crisi sanitària, però serà igualment important gestionar la crisi econòmica que se'n derivarà. No? I el més important, i jo crec que és prioritat d'aquest govern, com haurien de ser de tots, que ningú es quedi enrere en aquesta situació. Uh-huh. Que parlaves dels experts, aquí a la URB, l'Àlex Arenas és un professor de la URB, un investigador de la URB, que demanava el confinament total abans del que es va decretar a govern espanyol. Potser això seria una de les coses a millorar? Jo crec, sincerament, que és a dir, tots els experts científics que han parlat, i l'Àlex n'és un d'ells, com un que s'ha fet molt popular, sobretot aquí a Catalunya, que és l'Oriol Mitjà, és a dir, tenen les dades científiques i coneixen molt bé el seu camp de coneixement. Però jo crec que des de les administracions públiques on es prenen les decisions també es tenen moltes altres coses en compte a l'hora de prendre les decisions. Per descomptat, les dels científics, però també altres que tenen a veure més amb el caire econòmic i trobar l'equilibri aquest sempre és complicat. No? De totes maneres, qui està liderant científicament aquesta crisi a nivell estatal, que és el Fernando Simón, el doctor Simón, és un científic de reconegut prestigi internacional i jo crec que està fent una tasca immillorable. De fet, només cal veure l'Organització Mundial de la Salut, que diguéssim no és precisament un organisme que pugui ser manipulat o controlat per cap govern estatal, doncs ha felicitat en reiterades ocasions la tasca que està... Ha felicitat tant l'actitud de la població espanyola, que en general
tots sabem que hi ha gent que no té cap ni en aquesta situació ni en cap altra, no? Però que en general l'actuació de la població espanyola, que està sent molt solidària i molt responsable, i també ha felicitat l'actuació del govern d'Espanya, amb la qual jo crec que és un bon símptoma. A mi el que em fa molta pena és veure com hi ha una part important de l'oposició, doncs, que està intentant treure rèdit d'una situació molt dramàtica, no? Jo crec que això directament ja no és que sigui poc útil, és que directament és contraproduent. Mm-hmm. També avui, precisament, Pedro Sánchez, el president del govern espanyol, ha enviat un missatge a Europa, un dia clau per enviar un missatge a Europa pel que fa al tema econòmic, que abans ho has comentat, per la crisi aquesta que se'n derivarà econòmica, i ha sigut un missatge bastant contundent demanant que es prenguin mesures i que se sigui valent. I Europa, fins ahir, avui encara de moment no sabem què ha passat, sembla que no s'acaba de posar d'acord, perquè els països del nord diuen que ja veurem aquestes peticions que fan els països del sud i que potser no volen ajudar tant. Com ho estàs veient, tu, això? Jo crec que el projecte europeu o torna al seu fonament de solidaritat interestatal o no funcionarà. Jo crec que el president Sánchez, que està liderant, doncs, aquesta crida per part dels presidents dels països del sud, tant de Portugal, França, Itàlia, nosaltres, jo crec que és absolutament justa i més que necessària, no? I, de fet, ahir mateix les borses tant de Berlín com de París com de Londres estaven tancant amb grans pèrdues. I si no tenim en compte que aquesta crisi no té fronteres ara mateix, és a dir, és una crisi sanitària i que serà una crisi econòmica que no tenen fronteres, que no coneixen d'aquestes limitacions, i per tant jo crec que els coronabonos, no, com se'ls està dient, en aquestes mesures que es decreten per compartir una mica, per part solidàriament, per part de tots els estats de la Unió Europea, les conseqüències de la crisi és bàsic, i jo crec que el nostre president, doncs, es deixarà la pell juntament amb els altres presidents que entenen aquesta situació, i qui no vulgui ser solidari al final acabarà també patint les conseqüències. Estem veient estats on es prenien una mica el coronavirus amb, doncs, d'una forma menys seriosa, o ho van afrontar inicialment des d'una perspectiva que jo considerava darwinisme salvatge, com per exemple passava al Regne Unit, i ara veiem, doncs, com la situació al Regne Unit està sent bastant dramàtica. De fet, inclús tenen el primer ministre en una situació de salut també delicada, no? Per tant, això no té fronteres, i crec que l'única forma d'afrontar-ho serà de forma unida i conjunta. I en aquest sentit es continuarà treballant. Uh-huh. Anem a parlar una miqueta a nivell més municipal. Va haver-hi la setmana passada el primer ple telemàtic de la història de Tarragona. Tarragona és veritat que ha sigut pionera en algunes iniciatives, com per exemple el pavelló, el serraio adaptat per la gent sense sostre i amb altres coses. Quina nota li posaries a la resposta del govern municipal de moment? Jo és que crec que no és ni moment de posar notes. Jo crec que és moment de tirar endavant, de deixar a banda això. Nosaltres, el grup municipal socialista, l'últim ple, ja va veure que la predisposició és total, ho diem en públic, ho hem dit en privat, tenim la mà estesa per treballar, perquè jo crec que falten mans. Falten mans per treballar, falten mans per pensar estratègicament en com destinem els nostres recursos locals a afrontar la crisi que se'ns ve a sobre, i sobretot amb la prioritat de que ningú quedi enrere. I s'hauran de reforçar moltes àrees de l'Ajuntament i s'hauran de destinar recursos a coses que potser a començaments d'any ni tan sols s'havien previst, no? Per tant, nosaltres, la nostra posició, com la d'altres grups municipals, que crec que ja es va veure al plenari, és la de ara no toca criticar mesures, i ara el que toca és estar al cantó de l'Ajuntament, al cantó del govern local, oferir tota la màxima col·laboració i remar tots en la mateixa direcció perquè puguem seguir tirant endavant el millor possible. No crec que sigui ara moment ni de valorar ni de cadascú dintre de les seves possibilitats. Entenem que tothom s'està deixant la pell per fer el millor possible, i entenem que el govern local de Tarragona ho està fent igualment. Dintre de les seves possibilitats, doncs, està treballant el màxim possible per fer les mesures que consideri més necessàries. I nosaltres anem aportant iniciatives i sempre en positiu. Uh-huh.
Ara ho comentaves, vosaltres veu votar a favor d'un modificatiu de crèdit juntament amb Esquerra Republicana i en Comú Podem, que es va tirar endavant aquest modificatiu de crèdit, que preveu algunes mesures precisament per combatre la crisi del coronavirus. I també ho estàs dient, falten mans. És un indici aquest votar a favor, aquest falten mans i la intenció de reforçar àrees, us veieu donant suport a moltes més coses? Doncs jo crec que hem d'anar treballant dia a dia, no? Nosaltres la predisposició és aquesta perquè entenem que la nostra tasca com a servidors públics no pot ser una altra diferent. És a dir, en moments normals, entre cometes, o digue-li com vulguis, es podria entendre el joc lògic dintre de govern i oposició, però no estem en una situació normal, no estem en un any com qualsevol altre i ara mateix la prioritat és aportar dintre de les mesures com es vulgui i com es vulgui elaborar, i això jo crec que queda en segon termini, però sobretot la predisposició a col·laborar. És a dir, cal parlar amb tothom, amb la màxima gent possible. Jo crec que tothom està amb aquesta, des de tots els sectors econòmics, tots els sectors socials, culturals, hi ha molts temes a tractar i a parlar, i jo crec que serà necessari que ens hi posem d'acord per fer-ho. La fórmula com es faci? Doncs mira, l'altre dia ja ho vaig explicar al propi ple, el fet d'haver aprovat aquest modificatiu de crèdit va ser previ, aquesta intenció prèvia a la crisi del coronavirus, perquè el que vam fer és, davant del modificatiu que s'havia tombat, aquest mateix modificatiu s'havia tombat doncs al plenari anterior, el govern és conscient, doncs, o havia de ser conscient de que no tenia majoria per prendre aquest tipus de decisions, sinó ho negocia i ho pacta amb altres grups municipals, i van seure amb nosaltres, es van incorporar algunes de les demandes que nosaltres hi havíem fet de cara als pressupostos, que estan incorporades al modificatiu, i així el vam aprovar, i crec que aquesta és la manera de seguir treballant, parlant amb tothom i arribant als màxims consensos possibles. Escolta, des del partit, com veieu, poder, no sé, entrar al govern d'alguna manera, o això és impensable ara mateix? Però és que no és impensable ni això ni cap altra cosa. És que la sensació és que ara mateix no volem perdre el temps, però les energies en pensar en que si s'ha de fer o no s'ha de fer, entrar al govern o no entrar al govern, és que ara mateix no està en les nostres ments. No? Les nostres ments, el que està, nosaltres com a grup municipal, des de que es va iniciar aquesta crisi, ens vam confinar, estem fent reunions de grup municipal cada dia, avaluant les mesures que es prenen, tant des de l'Estat com des de la Generalitat, sobretot, evidentment, en l'àmbit que ens pertoca, és aquí municipal. Veiem on hi ha les oportunitats de millora, com podem aportar, quines mesures creiem que cal implementar i comunicant-les al govern, i aquesta és la tasca que estem fent. I ara mateix no estem pensant en altres fórmules ni en altres estratègies, més que en estendre la mà i aportar el màxim possible dintre de la nostra experiència i les nostres capacitats. A més, no és comparable, però el govern de l'alcalde Ballesteros ja es va trobar amb una crisi econòmica el 2008 molt forta i es van saber implementar mesures doncs, amb la prioritat i amb l'obsessió, sobretot, de que ningú es quedés enrere i tinguessin totes les ajudes possibles. I jo crec que doncs, això s'ha de posar sobre la taula i s'ha d'oferir, que és el que estem fent. I ja et dic, no són oferiments només públics de cara a la galeria, sinó que realment es parla amb el govern i cada vegada que parlem amb algú oferim i gestionem tot el que podem dintre de les nostres possibilitats d'estar, evidentment, a l'oposició. Parlen amb el govern constantment aquests dies, amb l'equip de govern? Parlem amb persones de l'equip de govern, sobretot a nosaltres. Pensa que estem en contacte. Nosaltres sempre hem tingut aquesta voluntat d'estar en contacte amb la ciutadania. Per tant, els nostres telèfons els té molta gent i, per tant, gent que treballa a residències, gent que li han tallat l'aigua, li han tallat la llum, no li ha arribat la targeta de beca menjador. Moltes vegades es posen en contacte amb nosaltres, si pel que sigui, o doncs el canal oficial no l'han trobat operatiu o no sabien com trobar-ho. Llavors, a partir d'aquí, nosaltres estem intentant canalitzar doncs, totes aquestes qüestions bàsiques de necessitat que van sorgint i, evidentment, ho gestionem amb l'equip de govern, sí, sí. Ha parlat molt de mesures i, per exemple, perquè ho puguem entendre millor, el comerç segurament serà un dels més afectats per tot el que estem vivint ara. El comerç de Tarragona ja tenia bastanta problemàtica. En comerç, per exemple, quines mesures creu que s'haurien d'implementar? Doncs el primer que s'ha de fer és parlar amb el comerç.
perquè hi ha diversos sectors estratègics per a la nostra ciutat que es veuran afectats. El comerç, l'hostaleria, el turisme, són sectors que, evidentment, estan tancats ara mateix i jo crec que s'hauran de pensar les mesures. És a dir, per començar, s'ha de parlar amb el sector, veure quines necessitats tenen, com es pot treballar, com es pot solucionar el tema dels lloguers dintre d'aquests petits comerços, amb els, si són grans tenidors, si no ho són. El tema dels lloguers també és controvertit perquè no tothom està en les mateixes situacions, no tothom és un fons voltor o un gran tenidor, sinó que hi ha gent que doncs, té un habitatge, un petit local i que el lloga, s'ha de veure les diferents circumstàncies. I, evidentment, un dels sectors amb qui s'haurà d'elaborar conjuntament les mesures que siguin més apropiades doncs, és el comerç, que, com tu bé deies, doncs, ja no venia d'una bona situació. I crec que és important que es posin les piles, però tot això sempre ha d'anar de mà del sector implicat i en aquest sentit doncs, crec que és important parlar amb el comerç, parlar amb l'hostaleria, parlar amb el sector hoteler, parlar amb el sector turisme, que aquest estiu molt ens temem doncs, que la temporada d'enguany de turisme està pràcticament perduda. No? Llavors s'haurà de veure com s'elabora tot això i com es continua promocionant Tarragona. Si hi ha alguna oportunitat de mobilitat, segur que és a turisme interior, no vindrà gent de fora d'Espanya a les nostres platges i a les nostres ciutats i pobles, així que caldrà veure com es gestiona tot això. Ara he parlat dels lloguers i precisament la setmana passada l'Ajuntament, l'equip de govern, demanava a l'Estat la suspensió dels lloguers durant aquests dies. Ho veurien bé? Però és el que et deia, no? Per mi aquest tipus de mesures, nosaltres ja en aquell moment ja li vam dir o ja vam fer una nota pública, no? Dient que menys demanar coses potser al govern d'Espanya que està prenent les seves decisions i en algunes coses de la gestió de la Generalitat doncs que ens pugui preocupar més, sobretot en l'àmbit sanitari i en l'àmbit de les residències d'avis i àvies, com estem veient, que és un tema bastant, és un punt bastant crític. No? En el tema dels lloguers cal tenir en compte molts temes. Ja s'han pres mesures molt serioses en tema del lloguer. És a dir, grans tenidors s'han de renegociar el lloguer, rebaixes fins al 50%, s'ofereixen uns crèdits a cost zero a tornar en 10 anys, que per uns mesos ajudar al tema dels lloguers, es pot negociar amb els tenidors, diferents vies, però com et comentava, no tots els propietaris de lloguers que tenen doncs, una vivenda llogada a un tercer estan en les mateixes condicions. Hi ha algunes d'aquestes persones que potser aquest lloguer és la seva font d'ingressos o aquest lloguer l'estan fent servir justament per pagar una hipoteca o el que sigui. Llavors, generalitzar aquestes mesures jo crec que és una mica complicat i és molt fàcil dir traguem els lloguers, no? Però hem de veure quines són les circumstàncies de cadascú per poder fer-ho. Jo crec que s'estan prenent mesures importants en aquest sentit. El govern d'Espanya, jo crec que precisament del liberal no se'l pot acusar, llavors crec que les mesures que s'estan prenent estan molt, molt ben pensades, no? Des de l'esquerra, a més que és el govern que tenim. També Pau Ricoma, l'alcalde de Tarragona, ens explicava en una entrevista aquesta mateixa setmana a Ràdio Ciutat de Tarragona que ja havien començat a dur a terme algunes ajudes per la cultura, com per exemple avançar diners de subvencions, tot i que encara no s'hagués actuat o no s'hagués fet l'obra que tocava. També poder posposar tot allò que sigui posposable per més endavant. Com ho veuen, això? És la línia que s'ha de seguir amb la cultura? Jo crec que amb la cultura s'hauran de seguir diverses línies. No? Hi ha entitats culturals de la ciutat que estan patint molt perquè, tot i que no puguin realitzar part de la seva activitat habitual, hi ha una part d'infraestructura, una part de personal inclús, que s'ha de poder mantenir. Llavors, és una bona iniciativa per part de l'Ajuntament que es vulguin fer bestretes sobre les subvencions que es donen a diferents entitats culturals. No? Jo, per exemple, estic pensant ara mateix, i perdona que es compri cap a casa, no? Però l'Associació de Músics de Tarragona, que com sabeu en soc membre, doncs, fa just una setmana teníem junta i parlàvem doncs, d'aquest tema de que és molt complicat, no? Perquè nosaltres doncs, vivim també en part de subvencions que s'ofereixen, és una part de l'activitat, i en canvi el tècnic està treballant, està donant servei a molts músics que truquen preguntant doncs, com gestionar diverses coses respecte de la temporada i dels seus autònoms i de tota una sèrie de coses. No? Vull dir que
tot i que no es faci l'activitat més pública, no? Que és la dels concerts i les activitats a la capçada de música, a la part de l'oficina del músic, aquesta continua funcionant. I si no rebem els recursos que fan funcionar aquesta oficina, perquè evidentment tot aquest assessorament doncs és gratuït i s'atén tant als músics que són membres de l'associació com els que no, a tothom que truca, doncs si no tenim les subvencions que fan viure aquesta oficina, doncs tindrem problema. I és un exemple perquè conec de prop, però passa amb totes les entitats culturals. També passa amb les entitats veïnals, per exemple. Tot i que no puguin realitzar les seves activitats, només el fet d'existir, tenir locals i tenir subministres, doncs això suposa unes despeses que és important doncs, que també es facin front. Per tant, a la línia de fer bestretes a subvencions que ja estan aprovades al pressupost, doncs és una línia que crec que s'ha de tirar endavant, sí. Això, però perillen també totes les festes majors, ho va dir el propi alcalde. Clar, és que la situació en la que ens trobem ara mateix, que ha de ser d'absoluta prudència, l'Estat ja, el govern de l'Estat ja ho va dir el ministre ell l'altre dia i així serà. El desconfinament, evidentment, no tornarem el dia que s'acabi el decret de l'estat d'alarma, no sortirem al carrer a fer la mateixa activitat que fèiem com el dia abans de confinar-nos. Això sabem que no podrà ser, perquè a banda de continuar amb la tasca doncs, de que aquesta corba i aquesta meseta que ara es parla, no?, que estem instal·lats, doncs, d'estabilització dels casos que augmenten, continuï baixant, fins a arribar, doncs, evidentment, que no hi hagin casos infectats o que com a mínim els que es donen d'alta superin els que s'infecten, el que hem d'evitar a tota costa és que hi hagi un rebrot de la malaltia. Llavors, evidentment, una cosa és començar a obrir certa activitat. Evidentment, doncs, tot el que no són serveis essencials i que ara estan confinats, doncs, després de Setmana Santa podran començar a tornar a treballar i segurament això es farà de forma progressiva i no per tots els col·lectius de forma igual, no? Llavors, arribar al punt en què ens tornem a trobar amb grans concentracions de gent, com passa amb les festes majors o altres events que estan previstos, no crec que sigui de les coses que veurem més aviat, no? Jo crec que hi ha alguns dels punts que són més obvis, el concurs de castells, no? Perquè més enllà de l'assistència, doncs, evidentment, si la temporada castellera no es pot dur a terme amb certa normalitat, com està passant, o amb cap normalitat, vaja, doncs les colles no poden assajar i no poden preparar-se de cara al concurs, no? Després, amb festes de Santa Tecla, Sant Magí, és complicat saber-ho ara mateix. Jo entenc la prudència de l'alcalde en aquest sentit i avui ja sortia la notícia doncs, que fins a juliol està tot suspès, per tant, Sant Joan, el Corpus, altres activitats no es duran a terme i les festes majors de Tarragona, home, ja sabem, els tarragonins i tarragonines que tenim aquesta devoció per les nostres festes majors, no? I per l'emoció que ens dona quan els diumenges es posa algun balcó a l'Emperito Roca, ja sabem quin és aquest sentiment i lo dur que pot ser que no es puguin fer les festes enguany, però imagineu-vos la duresa de no haver pogut fer les falles a València, la Setmana Santa a tot arreu, no sé, no? Moltes activitats doncs, que s'hauran de suspendre i queden aquí. Llavors jo crec que la prudència en aquest sentit de l'alcalde evidentment doncs, és raonable, perquè ara mateix no depenem només de nosaltres mateixos, sinó de les indicacions que ens vagin donant també les autoritats sanitàries. L'alcalde també ha explicat que segurament hi haurà projectes que van iniciar vostès mateixos al govern, com per exemple el Banc d'Espanya o altres, que s'hauran de posposar perquè els diners s'hauran de destinar primer a una altra cosa, però que el projecte que seguirà endavant amb els terminis establerts és el nou Hospital Joan XXIII que s'ha de construir. Creuen que això és la millor opció? Aquí, per exemple, els dos casos que poses, no té res a veure una cosa amb l'altra. Per exemple, el Banc d'Espanya és un fons FEDER que ja està concedit, vale? I que el projecte té un termini d'execució de 3-4 anys. Una cosa és que es pugui demanar una pròrroga, perquè evidentment ara mateix s'està treballant sobre aquest projecte. S'està treballant perquè el que s'està fent és una fase de disseny del projecte, de la rehabilitació de l'edifici del Banc d'Espanya i de com projectar. D'aquí a que s'hagi de començar a fer feines de rehabilitació, bueno, també és una forma de donar llocs de feina a gent, és a dir, és un sector que tampoc podem deixar abandonat, per tant, és un projecte que jo crec que pot continuar endavant tranquil·lament el del Banc d'Espanya. No crec que es referís a això a l'alcalde. No? I respecte de l'Hospital Joan XXIII, evidentment, és que a més, jo crec que després d'aquesta crisi s'hauran de fer
un replantejament de molts temes i el nostre model sanitari i sobretot el model del tercer sector de llars d'avis i àvies, jo crec que seran models que s'hauran de repensar. I la sanitat és un dels que s'està veient que fruit d'uns anys on es va decidir que potser no era tan important o tan essencial abocar tots els recursos a la sanitat pública, doncs ara també ens veiem en una situació on potser aquests recursos, aquestes mans, aquestes retallades en personal, Joan 23, recordo que encara té una planta tancada i mitja, és a dir, jo crec que serà important abocar tots els recursos públics en sanitat, no? El que es referia, per exemple, als projectes que no es podran fer, la ciutat de repòs i de vacances, que nosaltres ja en posàvem bastant en dubte la declaració que va fer la Generalitat en el seu moment, perquè els diners que calen per fer aquesta obra, doncs el projecte de pressupostos que estava en aquell moment a sobre de la taula ja no estaven els diners per fer això. Amb la qual cosa nosaltres ja era un projecte que posàvem una mica en dubte. No? No sé si el centre penitenciari obert, que és una altra de les obres que està fent la Generalitat aquí a Tarragona, doncs aquesta la repensarà o no la repensaran, però una de les altres que s'està fent, per exemple, com el Col·legi de la Vall de la Rabassada, jo crec que aquesta obra tampoc pot tirar enrere, és a dir, l'educació pública, la sanitat pública, els serveis públics bàsics hauran de continuar endavant. I ahir precisament va haver una junta local de seguretat on es va parlar que hi ha diferents plans de desconfinament municipals que preveuen diferents escenaris pel PSC. Com creieu, des de l'àmbit municipal, que ha de ser aquest desconfinament a poc i pautatiu? Doncs això és difícil de dir perquè les opinions que s'emetin han de ser sempre opinions informades i de mà dels experts. Això jo crec que aquí, de sobte, aquí passa com amb altres coses, no? Sempre, a mi els opinòlegs i els todòlegs mai m'han agradat massa, no? I aquí és un país on sempre s'ha parlat, tothom sap de futbol i tothom sap de tot, no? Doncs de sobte han sortit experts en pandèmies i epidemiòlegs de sota de les pedres. Per tant, jo crec que s'ha de ser molt curós i molt curosa amb les opinions que s'emeten. Jo crec que hem de seguir les indicacions de l'Estat, de la Generalitat, de les autoritats sanitàries, en funció de com el que ens vagin dient, així s'haurà d'anar actuant i, evidentment, la lògica et diu doncs, que primer obriran, evidentment, doncs, els comerços més petits, el petit comerç de proximitat és el que podrà començar a obrir, potser restaurant en funció de les seves capacitats, sempre mantenint distàncies. No serà fàcil, evidentment, grans superfícies, llocs on grans concentracions de gent, doncs el que et diu la lògica és que serà l'últim en desconfinar. Però, en tot cas, ja et dic, a mi això de fer d'experta en pandèmies mundials no m'agrada massa perquè no ho soc i crec que les opinions que s'emetin han d'estar ben informades. I per això tenim governs que es deixen assessorar, no? com el govern d'Espanya i el de la Generalitat, es deixen assessorar per científics que crec que hem de seguir totes les recomanacions. Doncs ens quedem amb això, Sandra Ramos, portaveu del PSC de Tarragona. Moltes gràcies per aquests minutets d'avui i esperem que la pròxima entrevista pugui ser ja presencial, eh? Bueno, moltes gràcies a vosaltres. Donar molts ànims a tothom que està tancat a casa. Agrair la tasca incommensurable que ens n'estem adonant per qui no se n'havia donat abans, no? Doncs dels nostres sanitaris, però des de l'últim caixer o reponedora del súper i les persones que treballen al sector primari, que també se n'haurà de parlar molt, dels ajuts al sector primari, als nostres camps i als nostres ramats perquè arribin les coses que no, els supermercats no s'omplen per generació espontània, sinó que hi ha molta feina al darrere perquè nosaltres puguem baixar a comprar, a vestir-nos al mercat i al supermercat. I no res, animar la gent a que continuï amb la seva tasca, confinada. Sabem que és un esforç duríssim el que se li està demanant a la població, però aquí seguim. I, evidentment, doncs, expressar el condol més sentit doncs, a totes les persones que han perdut a un ésser estimat, a més amb aquestes circumstàncies doncs, tan fotudes, no? Que ni tan sols et pots acomiadar ni celebrar ni fer un dol com el que estem acostumats a fer. No? Però vaja, ens en sortirem, no? Tot anirà bé com posen els nostres peques a les finestres de casa, que a més també per ells i elles, pobrets, està sent molt fotut, però ens en sortirem.
Ens en sortirem segur que sí, i també m'afegeixo a donar l'enhorabona a totes aquestes persones que estan treballant aquests dies. Moltes gràcies a vosaltres, als mitjans de comunicació, perquè feu una gran tasca i sempre esteu al peu del canó, sigui amb això, sigui amb aldarulls, accidents... De fet, portem una temporada on estiu tenim bastanta feina perquè ens estem trobant amb bastantes coses inesperades, no? Però també gràcies a vosaltres per la feina que feu. Gràcies. Doncs sí, a Tarragona hem començat el 2020 per un any foc, sí, però sí. Estem aquí al peu del canó informant de tot el que pugui passar i el que vingui. Moltes gràcies, Sandra Ramos, portaveu del PSC, per atendre'ns. A vosaltres. Un dia podrem parlar ja cara a cara. Cara a cara, això esperem, sí. Un plaer acompanyar-vos.